Una vez leí en un sobre de azúcar que si te caes 10 veces, levántate 11. Bueno, supongo que la persona que lo escribió esto era muy resiliente y de tantas caídas alguna neurona se le dañó por el camino. A su vez también creo que eso lo hacemos todos. Haciendo un repaso de mi vida, a mis caídas muy superiores a 10 han hecho que luche y me levante claramente más de 11. Pero ¿y si hay un momento en el que caemos y vemos que desde ahí, el suelo, todo se ve diferente? Que también hay una realidad, tal vez bichitos o alguna flor que no veíamos estando de pie. Poco a poco te acomodas en esa caída y analizas todo. Y esta vez no quieres levantarte, quieres ver, observar y analizarlo todo. No solo lo que te rodea, sino también lo que encuentras en tu interior. Empiezas a notar el dolor de esa y todas las caídas. Ves cicatrices que no se cerraron bien. En definitiva, que no te ha servido de nada levantarte con ese impulso y valentía y negar todo aquello que dejaste atrás en esas caídas. El cuerpo no olvida y el alma menos. Entonces te das cuenta que estás cansado, que necesitas descansar, sanar y quedarte ahí en ese trozo de asfalto. Dejas de sonreír y fingir y empiezas a ser una parte de ti que desconocías y que al principio no suele gustar. Ahí tienes que decidir si te levantas una vez más o te dejas llevar y rendirte. Con el tiempo ese suelo se convierte en un pozo, donde al inicio ves la luz, pero ese pozo cada vez se oscurece más y te das cuenta que todo lo vivido, tanto de pie como sentada como en el pozo, forma parte de la realidad. Y ahí, analizando desde el sentido común, tomas tu decisión final: apagarte o escalar y levantarte. Yo a veces opto por apagarme y oscurecerme junto al entorno en el que poco a poco me estoy acomodando cada día más. Vale. Part 3. Avui és una part dura. Abans de començar, aviso que és un tema que pot ferir sensibilitats o pot incentivar a la gent. Per tant, també hi haurà un avís abans d'això, però després del títol. Important que qualsevol persona que parlaré molt de suïcidi, coses més explícites i també potser alguna imatge, així que si no esteu còmodes, preparats i això, us aviso per adelantat. Bueno, jo, com bé vaig explicar al principi, no sé molt bé quan va començar tot. És cert que tinc diagnòstics, per exemple, l'ansietat, des de fa moltíssims anys, des de els 14 o així. També he tingut les meves etapes i males coses, però jo considerava en el meu dia a dia que eren normals. És a dir, jo, per exemple, molts cops m'aixecaven nàusees matutines des de petita i tot perquè tenia molts nervis, ansietats, hi havia coses que no controlava, però per mi era normal. O sigui, anar a l'institut sense esmorzar o anar a la universitat sense menjar res era normal perquè tenia por dels vòmits nerviosos i l'angoixa. Llavors, com no controlava el meu cos, que anava tan accelerat el metabolisme, un mal d'esquena encara ho puc viure, però estar amb vòmits i tot em suposava molta incomoditat. Jo no estic bé de fa anys. De fet, paulatinament els darrers anys he anat deixant activitats, darrers anys parlo tranquil·lament 10 anys, he anat deixant activitats i coses que m'anaven agradant. Amb la universitat em va passar igual. Hi havia mesos i setmanes de la universitat que aparcava, per exemple, al pàrquing de Mollet de l'estació i em tancava el cotxe. Si era hivern, tot tancat allà, i em tirava hores plorant, llegint i escrivint coses, perquè tinc escrits bastant també antics i durs. I
no havia pensat en l'amor, però sí que notava que havia coses que no m'acabaven de quadrar. El batxillerat no el vaig passar molt bé, tampoc. I també a nivell de feines, anava molt nerviosa, anava complint, no tenia problemes, quan em tocava canviar de feina canviava. Fins ara podia anar jo canviant de feines, fins que va arribar un acomiadament per denunciar mobbing laboral el 2021. I tampoc havia pensat en suïcidi. Jo explico una mica els antecedents. També durant la universitat, que esto serà una sorpresa para muchos, només saben els meus psicòlegs i la meva parella. A la universitat també vaig patir per part de vidre persona abusos sexuals. I vaig tirar endavant amb lo de la feina que em van fer por a mi per denunciar i tot el rotllo, pues en plan, echamos a esta que molesta y a los acosadores también, ¿no? Estava sobre el sindicat i era molt guerrillera, no? I sempre qualsevol cosa que em passava, quan ma mare, per exemple, amb els 18 anys va estar molt malalta i va estar en coma, X situacions, tinc algunes importants com a exemples, però al llarg de la vida, frases com deia al capítol anterior de familiars, de coses, em va portar a jo anava superant, la Maria és més forta, molt dura, puc, i vaig crear el meu escut, un escut en el que no entrava res, però tampoc sortia res. Hi havia coses que s'anaven enquistant massa, i ser camaleònica, adaptar-me a cada lloc, a cada situació, encara que em suposava a vegades una ressaca emocional, i després amagar-me de tothom, familiars, parella, i desfogar-me a la dutxa plorant o quan no hi havia ningú, i amagant que passaven males èpoques. Havia gent que sí que es donava compte que estava potser més irritable o un xoc, però amagant-ho el màxim que podia. Arriba un dia, un 13 de juliol, de fa uns anys, que jo estic anant cap a una feina, la qual no tinc problemes, se'm tracta molt bé, havia passat temps de les coses, i m'aixeco aquell matí i em suposa un abans i un després. Cert que algun cop havia tingut, quan feien, per exemple, els problemes amb l'empresa, el mòbil laboral, algun cop sí que havia tingut angoixada, no vull anar a la feina, no sé què, algun atac de pànic, però acabàvem anant. Doncs aquell 13 de juliol entrava a treballar a les 6:30 del matí, m'aixeco a les 5:30, agafo el cotxe, paro al Lidl de Sant Fos i no puc. La meva frase era no puc. Em va començar a donar un atac d'angoixa, d'ansietat molt fort. Es va com trencar totes les meves estructures de cop i volta. Així del res, no havia passat ningú infectiu els dies anteriors. A la feina no m'anava bé, va ser com un moment que, no sé, una cosa va baixar l'alerta, va patar. Truco a la feina, acció-reacció, dic, per no dir que tinc ansietat d'això, en aquell moment se m'acudeix dir que m'he torçat el turmell i que anava a urgències, que no sé què, que em feia molt mal, que havia arriscat el sortir de casa i no et preocupis, em dono feina i tot. Em quedo en el Lidl un bon rato i tinc com una son perquè va ser un dia molt dur. No sé si vaig esperar que Javi marxés a treballar o una cosa d'aquestes, i vaig tornar a casa i em vaig amagar a casa.
i em vaig estirar al llit i em vaig derrumbar com mai m'havia derrumbat fins llavors. Sí que se m'havia detectat per el tema del moving o això, que havia anat un cop al metge amb algun ansiolític, això, també depressió, però mai m'havia trencat com aquell dia. Aquell estiu va ser un estiu molt dur, on sí que vaig començar a fer les meves primeres borrades i pensar en la mort. Quan dic borrades no va ser talls ni res, però sí a dir-me sempre pastilles em mato, no sé què. Va ser un estiu llarg, molt llarg i dur, on estava molt irritable, m'enfonsava per tot, la gent del meu voltant patia molt perquè estava molt ofuscada, molt tancada, fins que arriba un punt que aquells pensaments es converteixen a poc en accions. I el que un dia és un pensament, l'altre dia acaba sent recopilant pastilles, a poc, estudiant quines pastilles es podien barrejar amb alcohol, recopilant cúters, materials, i bueno, sempre el lloc que acabava sent és l'habitació, el meu bany, i bueno, aniré barrejant diferents cops perquè tinc un problema que en el moment que feia certes ingestes se m'oblida i recordo el que m'han explicant i no sé si va ser el primer intent, el segon, el quart o el quinto o no sé, així que farem una mena de popurrí. Vaig començar a tallar-me amb els cúters. Als principis els talls eren per aliviar el dolor durant un moment. Si em fa mal el tall no em fa mal el cor, no em fa mal l'ànima, no noto aquesta destrucció, perquè a aquella època molts cops acabava plorant destrossada, em despullava, acabava tirada al terra hores del bany. El que va ser el primer tall després va començar a ser prendre algunes pastilles, no per suïcidar-se, sinó per inhibir-me, i anava com col·locada, movent coses de casa, trencant fotos, cremant coses que no m'agradaven, anava col·locadíssima. I bueno, es va començar a anar agreujant la cosa fins al punt que les pastilles van augmentar les quantitats, es van barrejar amb alcohol, els talls ja no eren tan suaus, eren a braços, cames, un cop també per la zona dels pits, i que volia morir-me. De fet, vull deixar un parell de vídeos mut d'alguna imatge, vale? No que engravés els talls, però sí que vaig fer com un vídeo de comiat, un dels cops on vaig beguda, empastillada fins amunt, encara queden pastilles per prendre, tallada. Vaig fer un vídeo per dir a la meva família que tenia unes cartes de comiat, que tenien tot. I aquell dia al bany, que es veu de fons, estava pintat amb molts rotuladors o guixos, no sé què vaig trobar, de colors, totes les rajoles, baldosses, com es diguin, és igual, les parets, amb missatges de mata't, és el millor que faràs, ets la culpa, ets horrorosa, fas fàstic, milers de frases per tot el bany. El meu rostre me'l vaig embrutar de la pintura barreja de sang, i destrossada vaig agafar el mòbil i vaig dir si veieu això és perquè m'he mort. I volia morir, tenia clar que volia morir. I una de les paraules que no agrada que digui la gent del meu voltant, però és la realitat i és així, no m'empenedeixo de cap dels intents, ni un, ni dels cops que em van portar urgències amb ambulàncies, no m'empenedeixo. Sé que va haver reaccions de tot tipus, gent que em donava tortazos, que m'espavilés, gent que deia que no entenia què feia, que nassos estava. Va començar a desaparèixer l'alcohol de casa, requisant els scooters, tot, i sempre hi ha recursos. Vas a un lloc i compres scooters, vas a la farmàcia, dones medicació, vale? Tot això hem de dir que estava en tots aquells moments amb teràpies. Al principi eren privades, psicòleg i psiquiatre privat,
i després combinat amb el CAP, amb la psiquiatria pública, i en els darrers temps porto bastants mesos en un hospital de salut mental de dia, i o sigui, jo ja estava fent teràpia molt abans que comencés això. Abans arrel del Covid i tot, ja vaig començar amb les teràpies de psicologia com a teràpia de desfogament per una mica l'angoixa i aquestes coses. Vull dir, abans de fer aquestes caigudes jo ja feia teràpies. És important també recalcar-ho. Estava demanant ajuda. I bueno, el que deia, desubicació al meu voltant, la gent no entenia res, però jo necessitava marxar. I a vegades ho penso, no? Em sentia buida, desubicada. Tenia aquests dolors intensos que fins que no ho vius no ho saps descriure. Tothom hem estat tristos en algun moment, però us ho dic realment, que fins que no arribes a aquest punt, els dolors que sents i de descriure'ls se'ns complica molt. És on hi ha aquest problema, no? Que parlàvem de la teva manera d'expressar-te i com ho interpreta l'altre. Per mi la solució era la mort. Diuen, bueno, buscaven deixar patir, buscava descans, m'és igual. Si era para descansar, per deixar de patir, porque realmente quería o porque no quería. Lo que tenia clar és que jo en aquest món no havia viscut una bona vida, entre cometes, tenia sort de tenir un bon entorn, bons moments, bons records, havia fet activitats que mai m'havia imaginat, havia ja pogut viatjar a alguns llocs, i ja em feia temps que no m'omplia res, no m'omplia, no sabia gaudir de la vida, i no sé encara gaudir de la vida i no m'omplia res. I em semblava absurd, no? Dir, que estaré així fins als 80 anys, medicacions i tot, que m'anaran fent els ronyons, els petges, no sé què, acabant pitjor. Jo no vull arribar a això, no vull seguir amb aquest dolor, i la solució era marxar. Sempre ho havia intentat amb pastilles, alcohol, diversos tipus de pastillas a niveles altos. Bueno, lógicamente luego las analíticas salían ahí, ¡puf!, todo disparado. Molts talls, i amb això també venien els talls de cabell, els canvis de look, per ser tenia cabell més llarg i em veia mitja melena i deia, no, és tall de peluqueria, no, cogia les tisores i em començava a tallar perquè no, o tenyir de fosc o tenyir el color perquè no volia ser jo, no em sentia reflexada. Tenia també un trastorn de que no era jo, no em sentia identificada amb res, ni amb el meu cos ni amb la meva imatge, no, em sobrava tot. I arribava al punt que estava, conforme avançaven els intents, apreníem a desvincular més la part emocional, no?, dels que t'envolten. El típic de, i no penses en la teva família, els que t'envolten, no, en aquells moments no penses en ningú, penses en tu, i aprens a desvincular-te emocionalment. Fa unes setmanes, potser va ser un mes, no ho sé, és que no sé quin dia visc, la veritat no miro el calendari, tinc una rutina bastant estricta amb els metges i tot, i llavors no miro el calendari. En una d'aquestes desesperacions, una mica empastillada i amb alcohol, vaig pensar, i si m'ofego amb la soga? Tenia una corda en el quarto petit de l'habitació, la llitera. Vaig fer un bon nus, vaig pensar en la llitera per saber si aguantava el pes. Em vaig fer un nus al coll i em vaig començar a deixar penjar. En aquell moment no volia matar-me precisament ara, perquè estava Javi mirant un partit o alguna del Barça o alguna cosa. Era simplement provar si la tècnica funcionava per tenir-la com recurs. Pero Javi tiene un don de un imán para pillarme siempre. Aunque esté trabajando, tiene un imán. En su interior sabe que algo va mal. I em va agafar fent les proves. Quan em va deslligar això del coll, jo somreia i reia. I la gent no ho entendrà. Ho sé. Ara direu, aquesta tia sí que està mal. Sí. Perquè vaig veure que això ofegava i vaig dir, hòstia, una mica no em vaig col·locar massa, no? Amb les pastilles vaig prendre més. Vaig pensar, hòstia, això ben empastillada i tot, aquest cop sí que no fallo.
Aquest cop sí que no fallo. El dia que ho vulgui fer ja no fallo. I em va suposar com una alegria, com una calma de dir tinc aquest recurs que realment pot funcionar i segurament no falli. Jo en el meu cap en aquell moment, la meva idea, sigui realitat o no, estic parlant del que jo sentia. I res. En un dels intents també Javi va venir una mica a casa, el qual no diré no per si a cas, però que ell sap qui és i agraeixo de tot cor que vingués, però encara em sento fatal i li demano sempre mil disculpes a la manera que em va veure, despullada, en plena pastilles, detalls, sota la dutxa amb l'aigua superfreda, destrossada pels mocs, amb la cara desfigurada en aquell moment, cridant que no podia més, que volia morir, i que va venir a ajudar-me, com em va treure de la dutxa, em va abraçar, em va ajudar a acompanyar-me al llit. Ell no tenia per què veure això, tampoc ho tenia per què veure els meus familiars més propers, els meus pares o la meva parella, però que sortís d'aquest cercle més íntim em va suposar un xoc, perquè no veia això. Vaig escriure'm una carta, dues en concret, de Déu a mi mateixa, que les dues sumades són bastant cortetes, i on em deia: hola Maria, s'acosta l'hora de marxar, és el millor que puc fer per tu, és l'acte d'amor més gran que podem fer-nos. Els altres podran continuar la seva vida, els costarà, però no és culpa nostra, nosaltres estem esgotades. Vull remarcar la vida increïble que hem pogut viure, tot i les dificultats som valentes fent el que fem. També cal dir que t'estimo i per això marxem a descansar. Et prometo que tindrem la caixa més maca i les corones de flors més boniques. Ens vestirem de gala, amb un d'aquells vestits preciosos que pengen del nostre armari. I sonaran algunes cançons que ens agraden, com Coses senzilles de Charango, la de la fiesta de Pedro Capó, que diu que porti vi la gent, que no porti flors, o ara dels Laxambusto. Deixarem mil records, moments i experiències, i sobretot amor a molts amics familiars i coneguts. Per fi deixarem de patir. S'ha acabat mirar els altres, ells podran amb tot, i nosaltres necessitem descansar. Ens ho mereixem per tot el que passem, estem enfonsades i destrossades. La llum que veiem, minúscula al fons, ja cada cop ens costa veure més, fins i tot si utilitzem prismàtics. El pou és fred, fosc i dolorós, i amb masses veus al cap, i massa ànsia, tristor, frustració i culpa. És hora de preparar-ho tot per tancar el cercle. Vull recordar-te que potser hi haurà coses o gent que enyorarem, perquè no tot ha sigut fosc a la nostra vida. He estat pensant on ens podríem enterrar. Potser a l'avi de la mama, el Ramon, que està solet. Estaríem al poble i així la tomba no s'oblidaria tan ràpid. No sé quina frase podríem posar a la nostra làpida. Potser un aquí descansa una ànima que buscava llibertat, o potser estic bé, continueu amb la vostra vida. Dies després vaig continuar-la una mica i vaig posar: vaig néixer per cuidar la gent i no saber cuidar-me. Ja he cuidat de tots i els he donat la meva vida, energia, amor i coneixements. I ja és hora d'acabar la missió. És hora de fer un pas més i marxar. La idea fa molt que em ronda pel cap. I les excuses... I les execucions han sigut en va fins ara. Ja és hora de fer-ho bé, perfecte com tu ja saps. Ser valenta. No puc viure més agenollada. És hora d'aixecar-me i morir en peus. La gent no sol entendre què vol dir no. Què vol dir que no vull seguir vivint. Estic envoltada de caps de suro que no entenen que ja no vull seguir en aquest món. Sí, vaig tindre un pequeño insultito, demano disculpes. Arrel d'això, per acabar,
amb aquesta part, vull llegir-vos una carta, perquè clar, la meva carta era marxar, però igual que deixava cartes que llegiré i aniran apareixent dels que per la gent que es quedava aquí, a la terra viva, també feia una carta als que ja havien marxat. I deia així: aquesta carta va dirigida als meus avis allà on siguin. I ara afegiria a la Kiva allà on sigui. Hola iaio, iaia, mamé i paper. Potser es fa una mica estrany que us escriu una carta amb les circumstàncies que esteu. En primer lloc, demanar-vos disculpes per les poques visites que us he fet al vostre cos físic. Però, com bé sabeu, penso sovint en vosaltres i en els moments viscuts. Perdona. Jo sempre demano disculpes. Jo sé que no tinc que demanar perdó per els meus sentiments, però manies meves. Com ho vau fer per aguantar tota la vida? Sé que sóc una neta més en un grup de nets i un membre més d'una de les vostres nombroses famílies. Alguns de vosaltres vaig poder dir-vos adeu i dedicar-vos algunes paraules. Em poso en contacte amb vosaltres des de la desesperació, frustració i dolor que pateixo per veure si em podeu ajudar a guiar-me d'alguna manera. Sou de les poques esperances que em queden. M'agradaria saber com em veieu com a neta, com em descriviríeu. Vull que m'aconselleu com aprendre a jugar aquest joc que es diu vida. Vull una abraçada, però suposo que amb una petita senyal ja seria feliç. Perdonaríeu? Jo no tinc la vostra força per viure una vida sencera, crear una família i crear moments. M'estic rendint i això va tot a pressa perquè el fre no funciona. Un dia més on el món se'm cau i les energies per aixecar-me són mínimes. Vull marxar d'aquí, d'aquest món i del centre de la vida. Em pesa massa. És admirable la fortalesa amb la que la gent i vosaltres vau afrontar la vida, tot i les dificultats. Aquesta carta la vaig començar fa uns dies i em costa acabar-la. El que sí us puc assegurar és que tinc un dels pitjors moments de la meva vida. No sé si ens veurem aviat, però sé, en tot cas, que us estimo, us somio i us tinc sempre al record i en el meu cor, i allà perdurareu sempre. Espero que gaudiu del descans i us hagueu trobat amb els que anhelàveu, que hàgiu tornat a ser els nens que éreu i hagueu pogut veure els vostres pares, avis, a la gent que trobàveu a faltar. La vostra família terrenal encara trigarà una mica, però a mi potser sí que em veureu abans. I us posaré una mica al dia de com està tothom. Us estimo i sou els meus àngels. Avui la paraula que utilitzaré és finestra. I direu, quina paraula? Finestra? Finestra va ser la primera paraula que vaig utilitzar en un dels meus diaris, que la vaig definir com una forma geomètrica amb un cos transparent, que era el vidre, que pots veure tot, però no pots travessar-la ni creuar-la si no ets capaç d'aprendre a obrir aquesta finestra. M'agrada mirar per la finestra molts cops, la gent que ho sap, que em coneix, m'encanta mirar per les finestres, quan vaig en cotxes, avions, m'encanta. Pensant que algun dia trobi una brisa que em relaxi o que notaré la pluja. Per obrir la finestra actualment, el que seria ara la meva definició d'obrir aquesta finestra, seria obrir la cambra de la porta que em porta el meu ataúd. És a dir, per mi, el que abans era notar la brisa o la pluja, aprenent a baixar aquesta finestra, ara per mi obrir aquesta finestra, buscar aquesta calma, era buscar l'ataúd. Va ser la primera paraula que vaig utilitzar en els meus diaris i crec que
en la part d'avui havia de ser la paraula que havia de sortir. Finestra.